Les trobades d'animadors de cant per a litúrgia se celebren cada estiu des de l'any 1970 a Montserrat. El seu origen el marca el Concili Vaticà II, ja que amb la introducció de les llengües vernacles en la litúrgia es feia necessari un repertori i uns animadors per ensenyar i dirigir el cant en català per la participació litúrgica de l'Assemblea. El cant, sobretot, perquè ens fa viure el moment de la pregària. Cantant ens fa sentir més vivament el que estem pregant, però a més, quan cantem tots alhora, això ens fa estar units, i units la pregària té més força. Els requisits per la participació en les trobades són tenir 17 anys com a mínim, exercir l'animació i la direcció del cant en la litúrgia i tenir uns mínims coneixements musicals. A les trobades d'animadors de cant, bàsicament, pel que fa a la música, es treballa estudi de repertori i també direcció, preparació del gest per a dirigir aquestes melodies. Però quan cantem, no només cantem i aprenem un repertori, sinó que treballem en conjunt, anem tots alhora, mirem de trobar un color adequat a la música. És un treball que va més a més d'aprendre el repertori. I pel que fa a la direcció, doncs hi ha diferents nivells que permeten que cada persona, segons el nivell de coneixement que té, de direcció, si comença ara o ja fa temps que està dirigint, doncs hi ha 3 professors que estan preparats per a ajudar-lo a solucionar els problemes que puguen tenir al moment de la classe. Cadascuna de les 3 trobades, que enguany seran del 28 de juliol al 2 d'agost, del 4 al 9 d'agost i del 18 al 23 d'agost, compta amb un director i un instructor adjunt, i també amb una ponència de tema litúrgic. La d'aquesta edició, que impartirà el pare Bernabé Dalmau, porta per títol Els cristians, testimonis de Jesucrist. Moltes vegades els animadors litúrgics pensen en el repertori de les grans festes o bé dels diumenges, però hi ha també festes de sants, patrons, màrtirs. El que és interessant és que l'animador litúrgic situï aquests màrtirs al voltant de la persona de Jesucrist, que el llibre de l'Apocalipsi anomena el testimoni fidel. Jesús va venir a donar testimoni de la veritat i això ho fa fins a donar la vida. Per això podem dir que Jesús és un testimoni que revela la fidelitat de la causa que ell defensa amb fidelitat constant al Pare i així salva la humanitat. El cant a la litúrgia ha estat sempre molt important i cuidat a Montserrat. Per això ja se n'han fet 44 d'edicions de trobades a l'estiu, perquè els directors del cant puguin obtenir una bona formació musical i una bona formació litúrgica.